comentat, doncs, quan són les 8 i 2 minuts d'avui, 11 de juliol del 2018, iniciem aquesta sessió extraordinària, no sense abans excusar l'assistència del senyor Jaime Joaquín Vidal, que era per motius, t'ho he dit, o excusar l'assistència, i la senyora Imma Sánchez, que està de vacances. Doncs, tot seguit, la senyora secretària pot procedir a la lectura de, dels punts de l'ordre del dia. Punt número 1, aprovació, si s'escau, de l'adjudicació de les obres per procediment obert. De la segona fase del poliesportiu dels Pallaresos. En la sessió extraordinària del ple de l'Ajuntament dels Pallaresos, de data 22 de febrer de 2018, s'aprova l'expedient de contractació de les obres incloses dins el projecte poliesportiu dels Pallaresos, segona fase. Urbanització d'entorn, tancament pista i edifici per serveis. Per import de 418.699,01, pressupost net. I 87.926,79, en concepte d'IVA i un termini d'execució de 6 mesos. En el bollet oficial de la província número 48, de data 28 de febrer, es publica l'anunci de licitació. El 8 de maig de 2018 es reuneix la mesa de contractació i s'estableix la relació definitiva de candidats admesos i exclosos, que va ser el següent. Licitadors admesos, Construcciones Jaén Vallès i Arrabi Obres, Transports i Excavacions. Es torna a reunir a continuació en acte públic per l'obertura del sobrador relatiu a l'oferta econòmica i resta de criteris avaluables de forma automàtica. Amb el següent resultat, Construcciones Jaén Vallès, 100 punts i Arrabi Obres, 79,55 punts. La mesa proposa aixecar aquesta mateixa relació amb les propostes classificades per ordre creixent a l'òrgan de contractació. I el ple, el 31/5/2018, aprova la relació classificada de les ofertes i es requereix al licitador que ha presentat l'oferta econòmicament més avantatjosa perquè presenti la documentació justificativa de conformitat amb el plec de clàusules administratives. El 25/6/2018, el licitador presenta la documentació requerida i sol·licitant que la garantia se li descompti els factors que li ha presentat, per tant, com a òrgan de contractació que és el ple, es proposa l'adopció dels següents acords. Adjudicar el contracte per l'execució de les obres incloses en el projecte poliesportiu dels Pallaresos segona fase a l'empresa Construcciones Jaén Vallès per import de 410.321,03, sensiu amb subjecció als plecs, de clàusules administratives i tècniques aprovats, requerir a l'empresa perquè en el termini de 15 dies hàbils a comptar des de l'endemà de la notificació de l'adjudicació procedeixi a formalitzar el corresponent contracte, notificar aquesta resolució a totes les empreses que han participat, publicar l'adjudicació al perfil del contractant i comunicar les dades bàsiques del contracte al registre de contractes del sector públic, de conformitat amb allò que estableix la llei de contractes del sector públic. Vots a favor? Per unanimitat, s'aprova. Punt número 2. Aprovació, si s'escau, definitiva del projecte d'abastament d'aigua de l'urbanització Pallaresos Parc. Resultant que l'abastament d'aigua potable d'una de les urbanitzacions del municipi es realitza mitjançant la captació d'un pou propi. De tant en tant existeixen problemes amb l'esmentada captació degut per una part a la insuficient capacitat del pou per fer front a la demanda i per l'altra a la baixa qualitat química de l'aqüífer. Vist el projecte d'abastament d'aigua de l'urbanització Pallaresos Parc, aprovat per Emància amb un pressupost de 1.070.401,31 i va inclòs. Resultat que el projecte va ser aprovat inicialment pel ple ordinari de data 5/4/2018. Aquest acord va ser publicat al taulell d'anuncis electrònic de l'Ajuntament i al butlletí oficial de la província de data 17/4/2018. Resultant que durant el període d'exposició al públic s'han presentat un total d'una al·legació per part de Diputació de Tarragona, registre d'entrada 17/80/24/2018, resultant que està modificat el projecte introduint els suggeriments emesos per Diputació que us han estat facilitats com a annex a la present proposta d'acord, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Estimar les al·legacions emeses per Diputació de Tarragona i adaptar el projecte als seus suggeriments. Aprovar definitivament el projecte d'abastament d'aigua de l'urbanització Pallaresos Parc, que degudament diligenciat obre l'expedient administratiu. L'aprovació definitiva del projecte porta implícita la declaració d'utilitat pública i la necessitat d'ocupació dels terrenys i els edificis que estan compresos en ella, l'efecte d'exposició forçosa. Publicar el corresponent edicte al butlletí oficial de la província al tauler d'anuncis d'aquest Ajuntament i al seu lloc web i notificar el present acord als reclamants amb indicació dels recursos que siguin procedents.
Es procedeix a la seva votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Explicació de vot? Doncs punt número 3. Aprovació, si s'escau, inicialment de la declaració de la necessitat d'ocupació dels béns i drets afectats d'expropiació pel projecte d'abastament d'aigua de l'organització Pallaresos Parc i la relació concreta i individualitzada dels béns a expropiar. Havent-se aprovat definitivament el projecte d'abastament d'aigua de l'organització Pallaresos Parc, la qual cosa suposa la declaració d'utilitat pública de la referida actuació i resultant necessària l'adquisició dels béns i drets afectats per la mateixa, i d'acord amb les disposicions d'aplicació de la llei d'expropiació forçosa i el seu reglament i la legislació hipotecària al respecte, per present es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Aprovar la declaració de la necessitat d'ocupació dels béns i drets afectats d'expropiació pel projecte d'abastament d'aigua de l'organització Pallaresos Parcs, els quals consten relacionats individualment annexes a la present resolució i correlativament declarar la iniciació de l'expedient d'expropiació forçosa dels mateixos. Segon, aprovar la relació concreta i individualitzada dels béns expropiats afectats pel projecte anterior, segons consten annexes i sotmetre a la tràmit d'informació pública pel termini de 15 dies hàbils, els efectes que els afectats o qualsevol persona pugui al·legar el que estimi convenient sobre la titularitat del bé, la procedència de l'ocupació o disposició dels mateixos, sobre el seu estat material o legal i sobre la necessitat d'ocupació, i sol·licitar al registre de la propietat certificació de domini i càrregues de les finques afectades i la pràctica dels assentaments registrals corresponents. Es procedeix a la seva votació. Vots a favor? 5. Vots en contra? Abstencions? 4. Explicació de vot. Doncs passem al punt número 4. Aprovació, si s'escau, del règim de fiscalització i intervenció limitada prèvia de requisits bàsics en quant a les despeses i obligacions i control inherent a la presa de raó en comptabilitat en quant als drets i ingressos. Us ho explicaré una mica perquè són 6 fulls i és una mica tècnic. S'ha aprovat i ha entrat en vigor l'1 de juliol el Reial Decret 424/2017 de 28 d'abril, pel qual es regula el règim jurídic de control intern de les entitats del sector públic local, que contempla dos règims de fiscalització, el genèric i el simplificat. El genèric, si han d'adherir aquelles entitats que tinguin més de 3 milions de pressupost o més de 5.000 habitants, com que nosaltres tenim més de 3 milions, hem de fer el genèric, no ens podem adherir al simplificat. I dins aquest et diu que has de fer una fiscalització prèvia plena, a més de tots els informes que ja feia ara un secretari interventor i tresorer, a més has de fiscalitzar plenament tots els expedients, ingressos, despeses i operacions de tresoreria. Fiscalitzar vol dir que abans que s'adopti l'acord final de l'expedient has d'indicar si compleix tots els requisits que estableix la llei de pressupostos, text refós, aquest reial decret que s'ha aprovat ara, una bogeria, no? Que és inviable per un ajuntament petit. I el mateix reial decret et permet, si el ple ho aprova, i en aquest cas és aquest acord, substituir en quant a despeses la fiscalització prèvia plena per una limitada, que hauràs de fiscalitzar si compleix els requisits que estableix l'acord de ministres, que és òrgan competent, crèdit pressupostari adequat i suficient. En cas d'obres ja t'especifica l'acord de ministres, depèn de l'expedient, hauràs de fiscalitzar unes coses o unes altres, però en tot cas les despeses. I en quant als ingressos, perquè no sigui plena, també et permet que algú fiscalitzis a la comptabilitat, i quan ho comptabilitzes s'entén fiscalitzar. Diputacions ha passat aquest model d'adopció d'acord, d'expedient, també intentaran fer un model d'informe que sigui només un checklist per no haver de tornar a redactar cada vegada un informe per part de l'interventor, i intentaran també el programa de comptabilitat que al moment de comptabilitzar ingressos ja et faci check com si hagués de fiscalització. I a sobre, a posteriori, haurem de fer un control financer que és una auditoria pública. I amb tot això es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Substituir la fiscalització prèvia dels drets i ingressos de la tresoreria de l'entitat local i els seus ens dependents en pressupost limitatiu pel control inherent a la presa de raó en comptabilitat com a procediment per l'exercici de la funció interventora sobre els seus drets i ingressos en els termes que preveuen els articles 9.1 i 40 de la norma reglamentària esmentada amb efectes des de l'1 de juliol de 2018.
Segon, adopció del règim de fiscalització i intervenció limitada prèvia de requisits bàsics per a l'exercici de la funció interventora sobre despeses i obligacions en els termes que preveu l'article 13.1 de l'esmentat Reial Decret 424/2017 de 28 d'abril i respecte dels extrems fixats per l'acord del Consell de Ministres previst en l'article 152.1 de la Llei 47/2003 de 26 de novembre general pressupostària i també amb efectes de l'1 de juliol de 2018. Tercer, declaració expressa que qualsevol altra tipologia de despesa també estarà sotmesa a fiscalització i intervenció prèvia limitada a requisits bàsics, havent-se de comprovar els extrems generals regulats en el citat Reial Decret 424/2017 de 28 d'abril i deixar sense efecte tot allò que reguli l'exercici del control intern a l'Ajuntament que contradigui la normativa vigent en matèria de control intern a partir de l'1 de juliol de 2018. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. I punt, explicació de vot, punt número 5, aprovació, si s'escau, de l'addenda al conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal i l'Ajuntament dels Pallaresos en matèria de serveis socials i altres programes relatius al benestar social i polítiques d'igualtat. En data 14 de juny de 2017, tenen subscrit conveni marc de col·laboració entre el Consell Comarcal del Tarragonès i l'Ajuntament dels Pallaresos en matèria de serveis socials i altres programes relatius al benestar social i polítiques d'igualtat. En data 26 d'octubre es va signar l'addenda al contracte programa 2016-2019 en matèria de serveis socials, altres programes relatius al benestar social i polítiques d'igualtat. A mesura que l'addenda al contracte programa 16-19 ha estat dissenyada per tal de concretar els acords generals per al període 17-19 del contracte programa i si la mateixa comporta ampliar el marc de col·laboració en determinats programes i serveis de conformitat a les millores que es concreten a l'annex. Per tot el qual es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Aprovar l'addenda del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal i l'Ajuntament dels Pallaresos en matèria de serveis socials i altres programes relatius al benestar social i polítiques d'igualtat. Facultar el senyor alcalde per la signatura i realització de tots els tràmits d'aquest expedient i tramet aquest acord al Consell Comarcal del Tarragonès. Es procedeix a la seva votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Bé, i com que avui és una sessió de plenària extraordinària i no hi ha l'apartat de pregs i preguntes, quan són 8:15 del vespre, donem ja per finalitzada la sessió d'avui.